Cifano Fa Teatre és una companyia de teatre aficionat que va néixer, crec que va ser l'any 2006, i des d'aleshores vam començar amb un curs d'un any i mig, si no recordo, de formació teatral amb Pere Ferran, i llavors hem anat fent diversos projectes, diferents obres. I amb Glups va ser una obra que em va marcar molt quan era jove. Vaig començar amb Glups a endinsar-me en el món teatral, a estudiar coses de teatre, etc., perquè em va frapar, em va encantar, em va al·lucinar. Restes de la nit, professionals del fracàs. Han perdut l'últim tren, ja no poden viatjar. Les escenes que es fan, a part de ser independents, ser fragments, etc., són molt bones, perquè és una extracció de vinyetes de còmics del Gerard Lossier, i de Goy de Gom va fer per mi una meravella, I aleshores les músiques que va composar, les cançons que va compondre en Joan Vives, la veritat és que són precioses, estan super ben travades, són rodonetes. I això que jo tenia el meu respecte, perquè pensava, hòstia, això és una mica... Ho tinc molt al cap, però pot estar bastant antiquat, no? I no. Jo crec que tu més aviat deus saber de Suïssa, que és allà on heu portat els quartos que ens heu fotut amb les preferents. Mira, no ens emprenyeu, que us tanquem la barraca, ho fotem al carrer i a passar gana, A Glups hi ha aquest punt de connexió de dir-nos, ei, que tots som uns mísers humans, tots fem el que podem, sobreviure, anar tirant. Però a ningú no li importa qui ets ni què fas. I esclar, quin remei, jo he d'anar fent Glups, mossegar-me els llavis i apretar els punys. O sigui, poder ballar bé és una mica com el text. T'has d'aprendre tan bé la coreografia que te la puguis oblidar, igual que el text, per poder interpretar. Vull dir que és un repte, però ens ho passem molt bé. I sobretot, copiat, ja ho saben vostès, d'una gran, gran companyia, de Goy de Gom. Moltes gràcies. Han recuperat alguna altra obra, però i Glups, ostres, jo no ho entenc, que és una obra molt bona. I el que sí que pensava, doncs precisament això és un motiu per tornar a recuperar-la, perquè no s'ha recuperat i perquè crec que és tan bona, que cal conèixer-la. Qui no la coneix, doncs és això, és un clàssic del teatre català i del principi del gènere musical aquí. Ja podeu anar a dormir, això s'ha acabat. I les nostres historietes s'han esfumat. I pel preu de les entrades ja hem fet prou xurrades. Aquesta nit ja som rics. Adéu i bona nit, apa, adéu i bona nit. Estem cansats, suats, faltats.